Anem a fer una recepta amb oli d'oliva verge extra i serà una endívia a la planxa amb una sopa d'avellana. Què necessitem? Doncs mireu, molt fàcil. A parts iguals, comencem. Necessitem un got batedor d'aquests elèctrics i comencem per l'aigua mineral. Seguim amb l'oli d'oliva verge extra, mateixa quantitat. I acte seguit, les avellanes, avellana de Reus, i per aromatitzar, dos elements més. Un puntet de vinagre, vinagre envellit, i all. Agafarem un all, ja sabeu més o menys com funciona això, una punteta de sal de moment, després ja rectificarem i a triturar. Vale, vinga, tenim ja la sopa d'avellana i ara anem a marcar una miqueta a la planxa aquesta endívia, vale? Què fem? Doncs tallem una mica el que seria la part aquesta de les arrels, les fulles que en surtin i agafem només la meitat de l'endívia, val? I el que farem serà, marquem, empapem ben empapada amb oli d'oliva verge extra aquesta endívia i la posem ja directament a la planxa. Un minut per cada banda i encara quan està a la planxa el que fem és tirar una miqueta de pebre negre. Rectifiquem amb una mica de sal i de seguida li donem el tomb. Emplatem ja l'endívia. Ficat primer les fulles i ara seguirem. Fiquem l'endívia aquí ben emplatada. I ara ja el que farem serà tirar pel costat aquesta sopa d'avellana amb l'oli d'oliva verge extra. Acabarem amanint amb una miqueta més d'oli i per acabar el plat hi posarem unes miquetes de pernil ibèric.